Bueno, escolteu, gràcies Xema i gràcies a totes i tots per venir. És un plaer veure la sala plena. En aquesta presentació, un projecte que quan el Quim i el Xema van venir a presentar-me, a explicar-me, vaig quedar molt content, molt il·lusionat i molt engrescat perquè, ostres, és un projecte que inicia ara, però qui sap on ens pot portar aquest projecte en aquest carrer i potser en altres indrets de la ciutat. I us deia que avui anem a posar una primera pedra, és a dir, avui iniciem una recuperació i m'agradaria començar amb uns titulars, una mica, per què fem això en un museu? Doncs perquè els museus no són contenidors, no són magatzems, sinó són espais de reflexió, on anem creant, reflexionant i construint la nostra identitat. Jo aquest projecte de reconstruir l'Avinguda de Catalunya és com un déjà vu constant en la vida, però que per mi, si estem en aquesta sala, no puc deixar de recordar l'Orlando. Quan vam començar, fixeu-vos que aquí tinc molts llibres, però segur que ens deixem molts, no? Però Cerdanyola és una ciutat que ha generat molt llibre, molta recol·lecció d'imatge, de fotografia, de documentació. I amb l'Orlando, com fèiem la guia modernista, que ens l'hem deixat, però tenim aquí el llibre del Balcells, és que pràcticament pensàvem, ostres, però si és que estem fent una reconstrucció, un llibre del que queda, però clar, és que les peces més importants d'aquest patrimoni modernista, noucentista, d'aquesta arquitectura del XIX, ja no hi són. Nosaltres no podem deixar d'esmentar molta gent que ens ha precedit en aquest intent, no només amb l'Orlando, que fèiem l'estudi del Balcells i la guia modernista, sinó que l'Orlando i jo apreníem dels estudis de Jaume Mimó, o d'Albert Lázaro, o el Miquel Sánchez, o les recol·leccions dels Sabillas, que ho deia per aquí. I és que hi ha tanta gent que, com us deia, que ha començat, i em deixaré molta, però per això tinc el Quim, que té millor memòria, i que han anat recopilant molta informació. Però per què comença el museu aquesta història abans, no? I comencem, si de cas. Bé, jo quan us deia que Cerdanyola ha perdut o va perdre les parts més importants del seu patrimoni arquitectònic, sobretot a finals del XIX i principis del XX, doncs en aquestes fotos podeu veure un petit exponent. En aquell carrer, aquesta avinguda que comentava el Carlos, es concentrava el més important d'aquesta arquitectura noble, culta, que venia de Barcelona, perquè aquesta identitat metropolitana de Cerdanyola ja... Sí que el vaig acabar. Una mica quins passos hem fet fins ara. Ja ho he comentat, em repetiré, però és això, s'han unit diferents interessos, diferents motivacions. Vam iniciar ja fa molt de temps, jo no estava aquí al museu. Tothom ho ha fet, és el que ha comentat el Xema, molta gent ha anat recopilant exemples de tots els que hem anat guardant imatges que trobem, des de la feina de l'Andreu Salillas o com ja he dit de la Montse, són brutals i és això, també en deixaré amb moltíssima gent. Aquí al cursor estaríem parlant de la cantonada de l'autoescola, ara ho passarem en detall, fins a l'estació, on hi ha el Gaucho, i aquí seria l'altra vorera, i tindríem Canal Timira, que és clar, ha vingut la primavera però ja ocupa el gir, fins al pont, passant per la Torre de Colons, que és tota la curva davant de l'actual biblioteca. Aquesta és la vista aèria de les fotos que ja són del 60 i pico, que aquí veiem, això seria la Torre Bellmunt, això és la curva, veieu que no està exacte la Torre del Pi, Torre Renom sí que està aquí, que podria incloure un recorregut virtual per l'Avinguda de Catalunya, que tu puguis passejar d'alguna manera o una altra per l'Avinguda, reconstruint totes les diferents capes. Després hi haurà una capa, pot haver una capa de personatges, com que s'ha dit, sortiria Carles Buiga, tu veuràs. Però hi ha una capa de negocis, hi ha una capa de vida, hi ha moltes capes que aquesta tecnologia, exacte, de memòria democràtica, hi ha moltes capes que es poden afegir aquí. Perquè ells són els que han anat apretant, com a Rotary i com a grec. M'han dit, a veure, la teva experiència. No, jo havia recollit postals tota la vida perquè al meu pare li agradava molt i havíem recollit sempre postals. Teníem molta documentació de postals. Llavors ens vam animar una colla, vam anar recollint, però teníem molta informació i no sabíem què fer-ne. Fins que al final va ser el Joan Alfonso de Cordelles
que diu, va, demanem una entrevista amb l'alcalde Carlos Cordón, amb la Pepi Rivera, amb el Santi Morera, i no sé qui més hi havia, i els hi anem a explicar. Vam anar a explicar el que volíem fer, està molt bé, va, doncs sí, som-hi tots. Però anàvem fent, i bueno, no anàvem més enllà. I vam tindre la brillant idea, va ser el Josep Maria Espinal i la Teresa, que van fer una convocatòria a casa seva, que ara quan dèieu que ho podríem fer, la vam fer, em va encantar, vaig estar molt bé, però va ser un guiricall. Amb això va entrar Joaquín Gairín des del Rotary, que va molt a sac. Jo no tinc res a veure amb les seves converses i els seus mèrits, jo soc una treballadora, però va donar resultat, que és, bueno, hem de fer alguna cosa més, aquesta informació hem de fer alguna cosa més. I la veritat és que fer aquesta feina ha sigut molt maco i aquest projecte i poder aportar el teu gra de sorra en un projecte com aquest, doncs, i el meu pare, que si no s'enfada, que diu, sense la meva ajuda no ho haguessis fet, doncs ara